Trobo molt positiu aquesta iniciativa que s'ha fet des de Mercabarna. L'any passat ja es va fer una universitat d'estiu dirigida a la sostenibilitat en el sector alimentari i crec que tractar específicament el tema del malbaratament alimentari és molt positiu perquè és un tema d'actualitat que el sector l'està treballant, a les universitats, i tenir aquest espai i posar en comú també administracions públiques trobo que pot donar molt valor perquè les iniciatives que ja s'estan treballant continuïn i que en surtin de noves i que tots junts continuem treballant amb el tema. És interessant que sigui un tema de moda, entre cometes, la sostenibilitat, és una qüestió necessària. A mi el que m'agradaria és que això fos constant. Evidentment, tot això és benvingut, crec que ha quedat superrodó, és una de les coses que hem parlat més d'un cop, de que a mi em sembla que està molt ben planificat, els ponents, el nivell és molt alt, s'han establert discursos bastant enriquidors per a tothom, i la crítica seria que això hauria de durar més, no? És una crítica bastant positiva en el sentit que donaria per molt més, i aquest és l'únic greuge que trobo, no? Però no, és interessant i que Mercabarna ho faci també és important, no? Toqueu molts quilos, no? Si toqueu molts quilos, suposo que també teniu molt a fer. La idea de estar acá es conocer un poco de primera mano qué es lo que se está haciendo acá en Mercabarna, así como en la Unión Europea. Entiendo que están ya haciendo muchísimas iniciativas en términos de todo lo que es el despilfarro alimentario, así que pues estamos hoy acá presentes en estos 3 días de jornada para aprender un poco más de todo lo que son estos temas interesantes, conocer muchísimas personas, tanto de locales como conocer experiencias de otros países, de otros mercados y todo lo que se está haciendo. Me parece una instancia maravillosa, espero que se siga haciendo y que podamos ir ampliando todo lo que tiene que ver con estos temas acá en Mercabarna y que podamos seguir asistiendo y ustedes puedan seguir brindándonos todos sus conocimientos que son maravillosos. Así que en eso estamos, muchísimas gracias.